Som nantros. Som nantros. Som naltros. Som naltros. Som naltros. Naltros, sí. Som naltros. Som naltros. Som naltros. Som nantros. Som naltros. Som naltros. Hola, molt bona tarda, senyores i senyors. Una setmana més amb tots vostès, doncs amb el programa Naltros, què farem? Avui tenim un convidat. Començarem d'una altra manera. El dia 28 d'aquest mes, el dia 28 de cada mes de juny, se celebra el Dia de l'Orgull Gai. Concretament, el Dia de l'Alliberament gai, lèsbic i transexual. Tenim aquí amb nosaltres el Robert Bonet i Jaén, que ell està dins de la Junta de l'H2O de Reus. Hola, Robert, bona tarda. H2O de Reus i de Tarragona, ja. No, H2O del Camp de Tarragona. Del Camp de Tarragona. Benvingut, bona tarda, Robert. Bona tarda. És un dia especial per vosaltres. Un dia molt especial de commemoració. És de commemoració. Sí, perquè Què commemorem? Commemorem doncs, aquells temps a Stonewall, als Estats Units, on es va fer una redada i es van capturar bastants homosexuals pel fet simplement de ser-ho. I des del col·lectiu sempre aquest dia per nosaltres és un dia de commemoració d'aquells actes. I així s'ha convertit en més que un ritual de penjar la bandera i recordar tot aquell dia. Bueno, és un dia de festa. És un dia de festa, de reviure moments, de juntar, de simbiosis, de totes les persones que estimem d'una manera diferent i que... Bueno, de totes maneres, amb aquest dia tan especial per vosaltres, no només hi ha persones gais, sinó que a més hi van persones homosexuals i normals. Bueno, normals, ja m'entens el que vull dir. Baterí. Exacte, no? O sigui, des del col·lectiu volem sempre reivindicar que és un dia de commemoració on tothom que senti la necessitat de compartir aquest moment amb nosaltres s'uneixi a la festa i llegim el manifest que fem cada any. Cada any el centrem en alguna de les problemàtiques que hem tingut al col·lectiu en tots aquests anys i que aquest any precisament ens hem dedicat molt a la transexualitat, que és la germaneta pobra del col·lectiu, una miqueta oblidada, i aquest any anirà sobre aquest tema. Saps una cosa? A veure, no sé si ni homosexual ni heterosexual. Jo trobo que no sona massa bé això, no? No et sona bé, la paraula, és com molt tècnic, no? Gai és més alegre. Sí. Bueno, no ho sé, que... No ho sé, que potser ja no hauria d'existir cap terme per anomenar les persones, siguin del sexe que siguin o triïn el sexe que vulguin. Saps què passa? Que sempre estem amb aquesta dicotomia, i més dintre del col·lectiu, perquè si fiquem etiquetes a les coses és dolent, però si no les etiquetem tampoc sabem del què parlem. I de fet els noms de les coses van sortir degut a la gran repressió que teníem perquè ens havíem de comunicar d'alguna manera i tot el gran tema de l'èxit que s'ha creat, l'èxit homosexual, la cultura, la subcultura que podríem dir gay-friendly, gay, de color rosa, doncs és un mecanisme d'expressió, i els mecanismes d'expressió se'ls ha de donar la connotació que tenen, no? Podríem parlar de moltes coses avui que tenim aquí. Podríem parlar de repressions, podríem parlar de moltíssimes coses pel que fa referència als homosexuals, però jo crec que no vull parlar d'això, jo vull parlar de festa. De festa. De festa. No és bonic, la festa és més bonica. Sí, i tant, sempre. Vosaltres aneu en plan, com dèiem, commemoratiu, una mica reivindicatiu també. Sí, tenim... Què pot reivindicar el col·lectiu actualment? El col·lectiu actualment estem treballant en una línia sobretot de visibilitat social, ja que creiem que els drets s'han equiparat bastant aquí al nostre país. Creiem, per l'altra banda, que falta molta sociabilització de la visibilització gai i del fet del dia a dia. Tothom té un amic gai, o lesbiana, en aquest cas, però costa de saber entendre que els gais, per exemple, en el meu cas personal o en altres casos, busquem un pis també, i això de vegades costa.
són coses quotidianes que costen. Encara existeix aquelles persones que tenen certs reparos, diguem-ho així entre cometes. Homofòbia, a més en paraules grans. Homofòbia que trobem en format de pluja fina, delicadeta i també directa. Perquè la gent ara avui en dia no es talla cap ni pèl. No, i les dones també el pateixen, fins a cert punt, aquesta repressió, aquesta tonteria de molta gent. És que jo personalment crec que el problema de l'homofòbia sempre surt potser del mateix, dels problemes de gènere. Si treballéssim el gènere d'una manera més directa, potser ens evitaríem molts temes d'homofòbia, perquè tot ve directe. Però des del col·lectiu, com bé deies, tenim molts apartats, molts departaments, i tant treballem la visibilitat, la reivindicació, com també la festa. Parlem de festa, que tenim un vídeo de l'any 2005. Aquest vídeo és molt especial perquè el 2005 vosaltres vau celebrar la festa del 28 de juny a Reus, a nivell de tot Catalunya. La festa nacional catalana que va ser aquí a Reus, es va organitzar aquí a Reus, i que es va penjar la bandera. Al cas de Tarragona no es va penjar la bandera perquè encara no s'ha penjat mai, oficialment. Aquest serà el primer any que es penja. Però es va fer un acte davant de l'Ajuntament, una miqueta de manifestació i de reivindicació. Suposo que cada any hi ha un manifest que deu ser igual a tot arreu, o no? Nosaltres estem adherits a lo que és la coordinadora d'associacions de Catalunya i ens adherim al seu manifest, que ells fan el manifest. Aquest any el manifest de la Unitària va sobre el propi cos. El dret a utilitzar el teu propi cos com el vulguis. El que parlàvem abans, de forma d'estimar sense posar etiquetes, estima com vulguis. En el nostre cas, des del col·lectiu també sempre fem el nostre propi, l'adequat una miqueta al Camp de Tarragona. I aquest any treballarem sobretot la transsexualitat perquè ha sigut l'any una miqueta on hem treballat en aquest camp. I aquí estem veient aquest acte amb una bandera enorme. És xula aquesta bandera, És xula, són colors, els portes a la sang, jo els porto a la sang, els colors. Si et diguessin, quina bandera tens tu? Jo aquesta, no? Exacte, jo a casa la tinc, a tot arreu la tinc, els cinturons, samarretes, i és una miqueta la iconografia del col·lectiu, no? Per què aquests tants colors? Per què tants colors? La bandera gay ha sofert, és un dels símbols que ha sofert molts canvis, moltes evolucions, però bàsicament els colors ve a recordar la bandera de la pau, una miqueta, i bàsicament... La unitat, també. Sí, la unitat, la llibertat, una miqueta té moltes connotacions, no? Totes les banderes del col·lectiu referents, tant la BEAR, de les subcultures que hi ha dins del col·lectiu, totes són en bandes, amb 6 bandes. Una miqueta, en aquest sentit, no? Sí, va des de... L'arquiris, és un símbol, no? L'arc de Sant Martí, xulo, i a més des del morat fins al groc, no? Exacte. Que està molt bé, molt bé, molt bé. I aquest dia quanta gent s'era? Tu te n'en recordes de quanta gent més o menys hi havia a la manifestació? Sí, me'n recordo perquè els vaig comptar, quasi. Jo estava al·lucinant perquè l'objectiu eren uns 500 i van vindre més de 1.500 persones. Va ser un èxit rotund, es va juntar totes les famílies de Reus, del Camp de Tarragona, van vindre a recolzar, totes les associacions de Reus, i va ser... Què es reivindicava aquest dia? Te'n recordes? El 2005 es va fer visibilització lèsbica, de lesbianes anava al manifest, perquè les lesbianes sempre, sempre havien sigut dues amigues que s'estimaven, però no entrava al món heterosexual que pogués existir el fet lèsbic. Tampoc no es veia tan estrany que dues amigues anessin juntes. Llavors, vam reivindicar una miqueta així, i l'any va ser una miqueta, per les lesbianes, però, va ser el gran dia de Reus, perquè jo crec que ha sigut el primer acte a favor del col·lectiu que s'ha fet en aquests nivells. Va ser una festa gran, l'Ajuntament ens va ajudar bastant. I enguany què feu enguany? Enguany fem un manifest i aprofitem que coincideix amb el mateix dilluns, el dia 28, i entreguem els Premis Ploma Daurada, que sempre ho fem separat i aquest any ho hem ajuntat. Ho hem ajuntat perquè ho fem als jardins de l'IMAC, va ser el primer lloc on es va penjar la bandera gay a Reus, i ja que hi ha uns jardins maquíssims, hem dit, farem l'acte allí d'entrega dels premis i pot quedar molt xulo. I la Ploma d'Or s'adona amb una persona o entitat que fa alguna cosa pel col·lectiu. Exacte, són per les entitats, persones que lluiten a favor dels nostres drets i que ens recolzen dia a dia. I aquest any nominats estan el Centre de Lectura de Reus i el Casal Desperta Fe.